publicat l'any 1996, el meu relat de caire autobiogràfic, El camí dels morts. Jo tenia decidit de no continuar l'exercici memorialístic, però em vaig adonar que per a fer-ho amb una certa propietat no em quedava altre remei que seguir aquest camí. Aquest és un llibre subjectiu. I com que l'he redactat en primera persona i jugo amb cartes vistes, hi he aplicat un esforç considerable de reflexió constant i he estirat tant com he pogut cap a l'objectivitat. Els avis materns tenien la casa a Maials, a un altiplà de les Garrigues. Un terme lleugerament ondulat i té dues coloracions molt distintes. Una d'ocres i torrats vermellosos durant 9 o 10 mesos l'any i el verd intens del sembrat jove de març fins a maig. Maials era un poble de ametllers, de blat i d'oli. L'oli té el gust de l'oliva madura, de l'oliva morta pel fred, de l'oliva on mai s'ha cagat la mosca. Totes les collites estan sempre amenaçades per la secada, que a Maials no hi plou ni remotament. I sort, que quan ho fa per miracle, la terra argilosa no amolla l'aigua ni per mal de morir. Les ametlles floreixen tard, sobretot si ens ho mirem des de vora mar. I sempre, sempre torna a glaçar quan ja estan florits. El blat de Maials és fort, fa un pa consistent, tot un baluart contra la fam. Molta gent vivien exclusivament de lo pa amb oli de Maials. La mare era la filla petita de 3 germans i va conèixer el pare venint a proveir a Reus des de Maials. Pues sí, sí, perquè l'avi comprava l'ovellut a Cal Blasco, a la plaça del Mercadal. A l'àvia, el que més li agradava del món eren les truites d'espinacs. Cosa difícil que consti, perquè un ou no es gastava així com així. Un ou sencer. Un ou sencer només el menjaven els malalts. Almenys en aquells medis rurals. I potser en la majoria de nivells ciutadans, perquè un ou caragolat, una truita a les fines herbes, o una truita a la francesa, vaja, era un luxe difícilment concebible. És el Senyor, Déu de l'univers, és aquest el rei de la glòria. Hosana al fill de David, beneït el que ve en nom del Senyor. Hosana del cel, beneït. Sóc el pretell de les 5 del matí. A la veu mateixa de l'aigua. Veig els barrancs de 3 en 3 i els pins mal guanyats i començo a comprendre el perquè de les coses meves. Jo també moriria com les vinyes que moren pujant i em dol no tenir set mentre la gana és viva. I oblido, al migdia, dins la fraire animal de la figuera. Sento el cop de molts càlegs alhora com si s'hagués romput la corda del temps. Enyoro aquell fang nobilíssim que feia dolorosa la partença. A través del pare i de l'avi patern vaig aprendre a estimar Pradell. Són ells que, sense proposar-s'ho, em van ensenyar a estimar el poble, el bressol,
on no vaig néixer. Per camins de vacança arribo a llindar del meu poble. Em criden subterranis arams i el bressol on no vaig néixer i la llar amb les pedres glaçades. Pels carrers costeruts i difícils m'aixuga el front el drap de lli de l'aire secularment intacte. El pare només tenia 7 anys quan quedà orfe de mare. I com que el forn de l'avi i els trossets de terra havien de ser pel germà gran, és a dir, per l'hereu, a 11 anys i mig el pare va baixar a Reus i entre tots el col·locaren d'aprenent en una botiga de roba. A Cal Marquet, al carrer Monterols. Llavors, els treballadors treballaven tot el dia i part de la nit i dormien a sobre del taulell. A 23 anys el pare es va establir pel seu compte i va posar una botiga amb 2 socis més. Li van dir, les Amèriques. Els va anar bé. Et veig a la botiga dels teus somnis, cordial amb tothom, perfumat de tabac, rodó de complir el que et pertoca, fill de Pradell, veí de Reus, pare. Tota la nit que sento els perdiguers del temps lladrant cara a la lluna. Ara m'aixeco i dintre el sol repasso antics rosaris. Sóc el Pradell de sempre i acordo el ritme del respir al compàs d'aquest aire. Humilment m'arrecero a l'ombra del meu pare i em confong amb la terra. Reposo tan pròxim a la deu que sento néixer l'aigua. Secretaria del Col·legi dels Escolapis de Barcelona i el pare procurador el va rebre amb una cara molt circumspecta. Acaben de telefonar de Reus, de part de su família, perquè vagi immediatament cap a casa. Su padre ha tenido una hemorragia, ha perdido mucha sangre. El pare procurador em va dir, al final, que el pare es moria. Vaig marxar de seguida. Tenia un examen el dia següent i ja no m'hi vaig presentar. I vaig passar un any llarg, potser un any i mig, sense tornar a veure, ni remotament, Barcelona. I encara, quan hi vaig tornar, només va ser una visita a Llampec, com totes les que després hi hauria de fer. En morir el meu pare, a primers d'octubre del 1941, havia deixat automàticament els estudis. He de dir, però, que l'abandó dels llibres de text no em produí cap gran disgust. El que sí em va saber greu va ser haver de deixar Barcelona, i més tenint en compte que ara hauria pogut campar-me-les per una Barcelona del tot franca, on creia que m'hauria obert alguna mena de camí en el doblatge de pel·lícules.
després d'una prova reeixida que havia fet l'estiu anterior. Passada la desgràcia sense el pare, no hi va haver cap vacil·lació respecte al meu destí i vaig entrar a treballar en el negoci de la venda de teixits que el pare tenia amb dos socis més al carrer Llobera, de Reus, en una part dels immensos baixos de Cal Bofarull. Sigui com sigui, em vaig trobar allí, a les Amèriques. Quan el 1945 Xavier Morós va explicar que escrivia versos, el senyor Santa Susana es va mostrar encuriosit i va dir que els hi portés de seguida. La meva mare, dels meus versos, en deia versets, contrastant-los amb els de la meva germana Eulàlia, perquè els considerava del tot seriosos, perquè ella havia fet una carrera universitària que valia molts diners. Trinco, trinco. Vaig començar a entendre que el clima de cada poema pot ser un dels secrets de la poesia. El llenguatge crea una realitat superior, superant-se a si mateix. Què és aquest clima? I en ell es dona, o pot donar-se, el prodigi que en la fusió de fons i forma produeix el contingut poètic. He parlat del llenguatge senzill, d'expressió planera, col·loquial, reforçat per girs que li donen un gran poder expressiu dintre de les formes verbals quotidianes. És a dir, dintre del nostre parlar de cada dia. Aquest és el llenguatge que jo més estimo en poesia. Els procediments gens tradicionals dels meus intents poètics coincidents avui amb el de molts escriptors de les noves generacions negligeixen un instrument molt emprat fins ara dins del terreny de la literatura versificada. Em refereixo a la metàfora complexa. L'evolució de la poesia de Xavier Morós és un reflex de la seva evolució intel·lectual i, si m'ho permeten, moral. Podríem definir un poeta, entre d'altres maneres, com aquell que parla, o millor, com aquell que canta el món. I el món que apareix en les elaboracions de cada poeta es va fent més complex, més problemàtic, a mesura que l'autor va madurant com a persona i es va fent més complexa la seva visió. Doncs això pot explicar en primera instància com va canviant la poesia de Morós. A més, Morós és un poeta que cantava allò que veia. No és d'aquells poetes que elaboren interiorment les seves experiències i les seves sensacions de manera introspectiva. Almenys, aparentment. Així, els seus poemes corresponen als d'una persona que de ben jove, d'una part, imita formalment els seus models i d'una altra part, té una visió del món nítida i simple. De vegades, aquesta netedat de la veu dels poetes joves dona grans obres literàries i d'altres vegades és el contrari. Els poetes es van tornant més interessants a mesura que la seva visió del món es torna més complexa. Però perdonin la digressió. Xavier Morós va començar a escriure amb 16 o 17 anys uns poemes semblants als que havia tingut al seu abast. Les circumstàncies vitals no van afavorir que obrís el ventall de les seves lectures. El resultat fou una poesia clara, clara i neta, que encara que podríem dir que era una poesia poc ambiciosa. M'explicaré. La poesia és paraula en el temps i l'encert d'un poeta és escriure d'una manera adequada els temps que li toquen viure. Ser, d'alguna manera,
la veu del seu temps. I per el motiu que Amorós el que feia era imitar uns models precedents, no podia encarnar aquesta ambició. Això sí, la seva poesia, per les seves característiques i les seves virtuts, va tenir bona acollida en els cercles pròxims. Dolors, si et plau, podries llegir aquest poema tal d'exemple? El ves, el vent, la tarda. L'amor se l'endú al vent. No atís la besarda que amaga el pensament. El vent s'endú la tarda. El ves, el vent, la lluna. Tot just comença el cant, la flauta inoportuna. El ves, el vent, se'n van. Només queda la lluna. Gràcies. Aquest èxit domèstic, en un moment d'aïllament de les lletres catalanes, no podria representar un parany per la seva evolució? De fet, ho va ser, perquè ell va seguir en aquesta línia estètica durant una pila d'anys. Però jo diria que amb el temps va anar creixent en ell la sensació que allò que estava escrivint no era realment allò que volia dir. A la poesia sobre sentiments, aleshores, que sol ser la poesia més convencional, doncs hi va afegir altres centres d'interès, com el paisatge, els ancestres, la identificació amb la terra, i en aquests nous temes, a la vegada que va abordar aquests nous temes, va anar deixant de banda la rima i la mètrica regular per introduir el vers lliure. I tot i que el seu llenguatge mai no havia caigut en el cultisme ni en el recaragulament, encara es va tornar més concís i més despullat. Aquest procés va anar de la mà de la seva descoberta dels poetes italians del moviment que se'n deia hermetisme. Ungaretti, Montale, Quasimodo, Pavese, entre els més coneguts. Els poetes hermètics entenien que la poesia era com una revelació i utilitzaven una gran profusió d'imatges per explicar aquesta revelació que havien obtingut doncs, els poetes. De passada, això donava una poesia difícil d'entendre, paradoxalment, que els servia per esquivar la censura feixista, perquè ells van desenvolupar part de la seva època en aquests anys de la dictadura feixista a Itàlia. De tota manera, tots aquests poetes, a poc a poc, van anar evolucionant des d'aquesta poesia hermètica cap a una poesia de caire social. Doncs Xavier Amorós, en el fons, va fer el mateix paral·lelament que ells. Va començar a escriure una poesia carregada de símbols i sense solució de continuïtat, va evolucionar cap al moviment que aquí es va dir realisme històric. Josep Maria, si us plau. Ah, perdó. Podries llegir aquests dos poemes? Aquí. Record de l'institut? Sí, aquest mateix. Hi havia una gran cridòria i aquella olor que sempre matí i tard es flairava. Els coloms no servien per res i tanmateix hi eren, igual que el sortidor i els tarongers de fruita amarga. Hi havia les pissarres de fusta, que en deien enferada, i gent gran amb cares llargues, amb cara de guanyar-se el pa de cada dia. I la cridòria nostra, i no hi ha diferents de tres o quatre menes, i no res més, em sembla. Pots llegir el següent, ara? No et donaria ni 5 cèntims. No donaria ni 5 cèntims per la lluada majestat de les àvies, assegudes a la gran balconada que surt tancat sobre les sues del mesurer. L'aigua de la bassa rentava els peixos inútilment vermells i els rafals s'assecaven púdicament els fesols de guardar de la tardor. I sempre, la tartana es mantenia alerta, a punt d'enfundir les roderes de l'altra primavera, mentre les granotes aixecaven l'única veu autènticament lliure.
Els carros de soroll passaven invisibles per camins fondos més invisibles encara. I els avis tornaven de les seves botigues amb la barba esborrifada d'un vent fals. No donaria ni 5 cèntims per la pietat de les àvies que passaven el rosari amb els dits àgils de fer puntes de coixí. Moltes gràcies. L'adopció de l'estètica del realisme històric es va anar produint, en el meu parer, de manera natural, a mesura que va anar avançant Xavier Amorós en aquest procés de despullament del seu estil poètic. I també mitjançant l'aplicació de mètodes que va anar descobrint a través de la lectura de poetes com Mayakovsky i Yevtushenko i també Bertolt Brecht. Alguns d'aquests poetes no eren fàcilment accessibles en aquella època, i molt menys en català. Per tant, els va haver de llegir en traduccions llatinoamericanes. Perdoni. Sí. I què era el que més interessava d'aquests autors? Doncs el que admirava era la seva capacitat de cridar l'atenció i fins i tot el fervor de grans quantitats de gent. Els poetes soviètics omplien estadis de gent delerosa d'escoltar els seus poemes. I Bertolt Brecht, tot i que no és exactament el mateix cas, era un professional de l'espectacle. I això es nota a l'hora de confegir la seva poesia. És una poesia directa, que arriba fàcilment a la gent, i és feta, precedida en veu alta. Perquè això era el que interessava també a Xavier Amorós en aquesta etapa de la seva elaboració poètica. Volia una poesia que pogués interessar a la majoria de la gent, sense una barrera, una distància entre el poeta i l'auditori, i que pogués ser recitada en veu alta. Ara, l'Antònia Ferrer podria llegir 2 poemes més. No hi havia res a dir. No hi havia res a dir. Totes les fruites eren ja els canyissos i els munts d'ametlla i avellana jeien a les golfes, així com el vi, abundant en la misèria, omplia els cups dels cellers i de l'entrada. Érem el mes de novembre i plovia de valent. Això significava que l'any vinent hi hauria les trumfes i les cebes necessàries. No hi havia res a dir i ningú no va dir res, aquesta és la veritat. Però a mi em semblava que ploraven després de morts pels seus fills. I no es veia persona, animal ni cosa que pogués consolar-los. Lletania de la noia a la màquina. Jo volia sortir. Apa, Genoveva, fes via. Però aquest mes no arriben. Apa, Genoveva, fes via. A fora el diumenge bull com un dimoni. Apa, Genoveva, fes via. I jo aferrada a la màquina. Apa, Genoveva, fes via. El pare i mon germà són al futbol, és clar. Apa, Genoveva, fes via. I jo de cap a la feina. Apa, Genoveva, fes via. No hi ha festa que valgui. Apa, Genoveva, fes via. Què fas, mare? Fa estona que no et sento. Apa, Genoveva, fes via. Molt bé. Ens equivocaríem si féssim una lectura de la poesia de Xavier Amorós exclusivament des del prisma de la poesia social. Abans parlàvem del poeta com a intèrpret del seu temps. I la seva poesia descriu la societat que l'envolta, de vegades sí en termes de crítica social, però en d'altres retrata la condició humana. Una part dels poemes revela un home que veu amb desencís la seva situació, de manera semblant a com ho feien, o com ho havien fet, no gaire lluny en el temps, els existencialistes francesos. Camus va publicar L'estranger, el 1943, i La nàusea de Sartre va aparèixer el 1938, i revelen el desarrelament i l'angoixa davant de l'absurd humà, que de vegades traspua la poesia de Xavier Amorós. Escoltem Fi de setmana i el primer, els dirà la Marta Llorenç. Fi de setmana. Pels carrers, amb nocturnes remors de dissabte, camino. De lluny veig rostres, alegres només per unes hores, a l'interior dels bars. Veig també, més amunt, molt llunyanes,
les llums dels salons invisibles. Vagarejo pels llims de la classe mitjana. El diumenge al migdia faré cap a la platja. M'ompliré d'aquell sol hivernal que tranquil·litza els polsos. I donaré les gràcies. El primer. Va arribar un dia gris. Suposo que tenia una por estranya als ulls. Tot li semblava inhòspit. Segueixo suposant-ho. I a la vegada amic. A les primeres obres, baixant de l'estació, va trobar feina. Uns quants es preguntaven d'on sortia. Algú va dir, deu ser un home del sud. Aviat l'oblidaren. La poesia d'Amorós és un producte literari que dialoga amb els estímuls que rep del cinema, del teatre i de la literatura, i reflecteix les relacions socials que es produeixen al seu voltant, els Reus de la postguerra i dels anys posteriors. Hi ha un notable paral·lelisme entre el retrat de la postguerra espanyola a Reus que fa Amorós en els seus poemes i la producció literària i cinematogràfica de la postguerra europea en general. L'home de la seva poesia, com deia, és un home desencisat i infeliç, convençut que la causa de la seva infelicitat és la realitat social que li toca viure. Reduir això a una denúncia de la dictadura franquista potser era inevitable en el moment en què es va donar a conèixer la poesia d'Amorós, però és insuficient. Hi ha molt art europeu de l'època que porta aquest mateix aire. Resulta il·lustratiu manifestar que, tal com passava amb molts intel·lectuals catalans de l'època, la finestra al món de Xavier Amorós era sobretot la revista Destino, a la qual estava subscrit. També va ser seguidor, més o menys fidel, de les revistes Laie, El Ciervo i Film Ideal. Aquestes publicacions, poc o molt, van conformar o condicionar les seves inclinacions estètiques. De ben segur que, com a mínim, li van servir per evidenciar el desajustament cada vegada més evident que hi havia entre la poesia que feia al començament i allò que s'estava fent fora de les nostres fronteres. Per acabar aquesta exposició, la Rosa Mateu recitarà l'últim poema. Vindràs al meu costat. Però tu, finalment, vindràs al meu costat i no em sentiré sol. Endreçaré una mica el meu calaix i em trobaré a la mà petites esperances que abans no hauria sabut veure. Altre cop tindré fe en el demà i tornaré a la feina sense gestos dramàtics que facin més grotesca la meva hipotecada, trista figura d'home. Senyoreta Miquel, tal com li deia tothom, era una persona moderada en política i, a més, religiosa. Era professora de francès, de grec, de llatí i de català. Posseïa un bon gust innegable per la literatura i per les formes d'expressió, per les paraules i la seva utilització. Quan vaig començar a atrevir-me per ple convenciment amb els poemes sense ritme i sense ritme regular, la senyoreta Miquel va seguir fent-me les correccions i ho va voler fer sempre, en tota mena de text, fins a darrera hora, fins que va emmalaltir sense remei. Però em va fer saber categòricament
que aquells textos per a ella no tenien res a veure amb la poesia. Sempre recordaré el comentari de la senyoreta Miquel en llegir el poema. Dona'm. A la pàtria, feu-la lliure i suau, blanament ajaguda en el concert dels pobles, perquè pugui oblidar-la. Què us han fet les pàtries? Què us han fet les pàtries? Republicà i anticlerical, i a més corredor financer, perquè va començar negociant hipoteques entre particulars i va acabar sent el representant per a Reus i per allà on convingués del Banco Hipotecario d'Espanya. Ell parlava dels rics, però no hi badava. Més aviat se'n burlava si en tenia motius. Era com un sant laic, el senyor Gaietà Virgili. Però en els negocis resultava una mica murri. M'explicava les seves murrieries triomfants, però també alguna operació de la qual n'havia sortit esquilat. Em contà diverses vegades que un parell o tres d'anys després d'acabada la Guerra Europea, des del cafè, va veure sortir una parella elegantíssima del pròxim i luxós hotel de Londres, un senyor i una senyora vestits com no se'n veien a Reus. I això que els burgesos locals anaven mudats. La dama duia un barret extraordinari. I van donar un tomb per la plaça i es van anar a seure en un dels balladors que ell tenia situats a la illa central. Què voldrien prendre, senyors? Una ampolla de xampany Moët Chandon, si us plau. Perdoni, com ha dit? Una ampolla de xampany Moët Chandon ben fresc. A poder ser frappé. I el cambrer va quedar badant. No sabia de què li parlaven. Va cridar el senyor Gaietà, el qual va haver de donar excuses per la doble ignorància. Gaietà. Tampoc coneixia aquell xampany. John. Perdonin els senyors, què desitgen? Una ampolla de xampany Moët Chandon, si us plau. El distingit personatge va allisonar-los amb amable paciència i va mostrar la seva enorme sorpresa de que un establiment tan important com aquell no disposés de l'alçada beguda. El senyor Gaietà va quedar com a mig encorregut, com si l'haguessin agafat en falta. I dues setmanes després va comparèixer un viatjant, un representant, també de categoria, però no tanta. I els va oferir xampany Moët Chandon. El senyor Gaietà es va mostrar disposat ipso facto
a comprar-ne mitja dotzena de caixes. Però el viatjant els va advertir que aquella marca d'alt nivell mundial només acceptava comandes mínimes de 20 caixes. El senyor Guietà va quedar sorprès. Però hi accedí. És que no es podia quedar sense tenir el cafè a l'establiment. Aquella excelsitud. I van passar setmanes, bastants mesos i algun any. I amb gran sorpresa del seu comprador, les etiquetes del Moet Chandon es van anar esgrogueint a les prestatgeries de l'establiment, enganxades a les ampolles immòbils. I les 19 caixes, no encetades, es s'omplien de pols al fons del magatzem. Ningú no coneixia aquest xampany i no el demanaven ni per Cap d'Any ni per Revetlles. A Reus ningú no coneixia aquella marca i, per tant, ningú no la desitjava. Va quedar clar que la visita de la refinada parella no havia estat altra cosa que una operació de màrqueting avant la letra. Abans de la guerra, Josep Iglésies, Joaquim Santa Susanna i Salvador Vilaseca havien estat molt amics. En el petit Montarreus formaven una colla d'intel·lectuals, diem-ne noucentistes. Però ara, Joaquim Santa Susanna i Salvador Vilaseca no es podien filar. El Joaquim Santa Susanna i el Salvador Vilaseca. El Vilaseca parlava malament del Santa i l'anomenava sense fallar mai amb el cognom escurçat. Per la seva banda, el Santa Susanna deia mal del Seca i escapçava també el cognom igualment compost, però en aquest cas, sense cap èxit. Santa Susanna acusava el psiquiatre i prehistoriador de no acceptar la catalanitat, de rebutjar qualsevol mesura catalanista, de fer la pilota a les autoritats franquistes, de mirar només pels seus interessos i, a sobre, de no ser curós amb els textos. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha gent més ufana sota la capa del sol. En l'altra postura d'aquest possible pòdium reusenc, on és difícil concedir les prioritats, el metge, per la seva banda, qualificava l'escriptor i excursionista de neurastènic. No respectes la catalanitat! Ai! Excursionista neurastènic! Ai! Ai! Llepacols, pilota, més que pilota! Excursionista, més que excursionista! Au, més! Més tu, poca pena! Josep Iglésies... Josep Iglésies es burlava d'aquest antagonisme entre els seus dos grups. Sobre aquest tema,
hi va haver una bona notícia. Va ser la notícia de la reconciliació, bé, almenys oficial, entre el senyor Santa Susanna i el doctor Vilaseca. Va ser obra de Josep Iglesias. A Josep Iglesias el van haver d'operar d'una hèrnia complicada i els dos rivals van coincidir a visitar-lo. Des del meu llit del dolor vaig intentar, amb molta vehemència, d'aconsellar-los que fessin les paus. Va, Colònia! Tu! I ho va aconseguir. Se'n va sortir. Josep Iglesias explicava molt divertit que Santa Susanna i Vilaseca havien fet les paus per sobre del seu cadàver. Au, vinga! Doneu-vos les mans! D'una vegada! Tia Pacós! No ho està bé! El 1964 vaig fer el pregó de l'exposició de Roses, i en català, com pertocava. I a la ràdio, per primer cop, sorprenentment, no vaig tenir cap problema. Sens dubte havien canviat lleument les condicions. Però el Carles Giró, en canvi, em va dir que no el podia publicar en català i em va exigir que, en tot cas, el traduís. L'exposició era instal·lada al Teatre Bertrina. El grup d'autoritats, a l'hora anunciada, va fer el recorregut i, en un moment determinat, va efectuar la seva parada i es va establir una rotllana. En un silenci oportú, jo li vaig dir al delegat provincial del Ministeri d'Informació i Turismo que no entenia per què no deixaven publicar el meu ingenu pregó de Roses al Semanari Reus. El delegat, doncs no sé per què, va fer una ullada a l'entorn i va ordenar al Carles Giró de forma tallant i ben audible. Giró! Giró! Publica el sermoncito de Amorós! Giró! Giró! Publica el sermoncito de Amorós, ya bueno, lo he dicho. Bueno, pero esto sería sentar un precedente. Carles Giró era un immobilista, un integrista, un fonamentalista, un conservador de pedra picada. A mi em va dir i repetir al llarg de la nostra relació que acceptava el franquisme no pas com a règim ideal, sinó com el millor règim possible per a garantir mínimament els seus ideals. Ara la feina, calibrem els resultats, després llegim sense treure comentaris, agrapats, discutim bé la jugada del primer o de l'últim nom, i doncs a fi de setmana pensem com un home sol, cap de futbol, cap de diumenge, cap de futbol. Com sabies a la llauna, disfrutem de prou central de veient 20
dels canàries disputant-se amb la pilota, cridem per animals de casa, fort un ànim o nou, a banyar l'equip per mitjan si es vol com si no es vol, cap a futbol, un dia... La Oca de Lleida, tal com li deia la gent, tenia molta sortida. Tocava en gran detall els esdeveniments esportius de les categories secundàries, cosa que no feia la Hoja del Lunes, de Barcelona. Recollia, a la seva manera, moltes notícies de Reus, cosa insòlita en aquells anys, i l'humor del corresponsal Josep Maria Gort a la darrera pàgina i acabava de fer el pes. La gent la comprava i la tenien, a més, a molts bars i barberies, on la gent la llegia amb l'avidesa, l'humor corrosiu del corresponsal periodista Gort. L'Hoja del Lunes! L'Hoja del Lunes! Noi! L'Hoja del Lunes! L'Hoja del Lunes! L'Hoja del Lunes! L'Hoja del Lunes! Aquest setmanari lleidatà era, a fi de comptes, el que en diuen el full dels dilluns, o que sortia a cobrir la falta de diaris setmanals per la festa dominical de la premsa. El setmanari era senzill, fet amb el paper més barat, i el seu contingut era més just que un pany de cop. Però de l'última pàgina se n'ocupava de dalt a baix el seu corresponsal reusenc, Josep Maria Gort. Gort elaborava una paròdia del periodisme de l'època. Era un caricaturista de la improvisació perquè escrivia sense rumiar-s'ho gaire i no tenia manies. Per altra banda, en tots els temes, quan li donava la gana, li arriava pel descosit sense que el preocupés la censura. És clar que ell no deia mai les coses a la directa. Les deia en un llenguatge que, sense ser-ho, semblava surrealista. Tenia prou de bèstia negra, l'Ajuntament. Procurava riure-se'n sempre que tenia ocasió. El ridiculitzava per petites coses, per successos menors, per qüestions de pas cap a poc. Però el ridiculitzava. I els de Calavila es desesperaven. Perquè quan escrivien a Lleida protestant per la inexactitud d'una o altra informació, els de Lleida, els de l'Oca, no els feien cap cas. Els directors de Lleida ho acceptaven tot. No es posaven mai cap pedra al fetge. Depenien d'un altre govern civil, d'uns altres censors. Com a molt bon exemple, citaré una crònica d'una sessió una mica especial de l'Ajuntament. En ella, Gort, al final, feia exactament tal com es deia a les cròniques de futbol. A les ordres del molt il·lustre senyor alcalde don Juan Beltrán, el equipo municipal formó de la siguiente manera. Tenientes de alcalde, señores Bofarull, Cuadrada, Huguet, Balcells y Garrera. Concejales, señores Rull, Pellicer, Poigimell, Gavaldà... I després de repassar el nom dels regidors, encara hi afegia els que sobraven, advertint que eren suplents. De 1960 va arribar a Reus el primer llibre de Gabriel Ferreter, de Nuques Pueris. Josep Maria Arnabat tingué el llibre molt aviat. Ho digué el Santa Susana, el qual pel seu desesper ja quasi que no podia llegir. Van quedar que l'Arnabat aniria a casa de Joaquim Santa Susana a llegir-li els poemes de Gabriel Ferreter. Per a Santa Susana, el fill del seu força admirat, Ricard Ferreter Gili. Hi va haver la lectura. Va començar l'Arnabat pel primer vers del primer poema, In Memoriam. No va durar gaire la lectura.
Segons em va contar Josep Maria Arnabat, aquell dia mateix, de calent en calent, hi havia efecte que em prengués nota en arribar al punt que diu... Vam descobrir les putes i el robar. El robar l'hauríem vist. Quan els prostíbuls s'haurien obert ben aviat, però vam guanyar uns mesos. Vam passar el primer bombardeig al refugi de Cala Sol. I tots teníem por que ens hi pleguessin. Prou! Prou, ja en tinc prou i massa! Aquí, Santa Susanna, segons Arnabat, va fer una exclamació monosil·làbica de rebuig indubtable. Deixem-ho córrer? Tanquem el llibre! I tant! Quan l'Arnabat em va haver explicat l'entrevista, només vaig poder dir-li que m'agradava molt. Aquest però... fill del Ricard deu estar mig boig. Però només vaig poder dir-li que m'agradava molt i no vaig saber explicar el per què. Això no és poesia. Tot és procàs i prosaic. Parlava d'en tant en tant amb Maria Aurèlia Campmany, a qui feia gràcia poder representar a Reus la primera història d'Ester de Salvador Espriu. Un dia em va fer saber com a gran notícia que Salvador Espriu tenia mitges ganes d'acompanyar-los. Em vaig alarmar perquè Salvador Espriu tenia fama de sortir molt poc de casa. I jo em vaig esgarrifar pensant que algú no digerís prou bé la primera història d'Ester i ho demostrés d'una forma o altra al mateix teatre. Li ho vaig dir a la Maria Aurèlia. Però ella va fer una cleca. I els dos dies em va comunicar que Salvador Espriu, estimulat pels meus temors, havia decidit de venir a Reus, al Teatre Fortuny. I va arribar el dia de la representació. El públic estava expectant. Aquell teatre ple, durant el primer quart llarg, no se sentia, com vulgarment es diu, ni una mosca. Aviat, però, una part del públic va començar a sentir-se inquiet. Jo seia al costat d'un Salvador Espriu impertèrrit i a mi no em tocava la camisa a la pell. En caure el taló, a la mitja part hi va haver silenci. A la llotja que ocupàvem, visiblement baldera, estava relativament a prop de la porta que duia l'escenari. Salvador Espriu em va dir que volia anar a saludar els nois de l'Adrià Gual. Bé, doncs vaig sortir amb ell. Bé, una passa darrere d'ell. Tot just el passadís, però ample. El senyor Francesc Llevat Rossell, tinent d'alcalde, aficionat al teatre i que havia dirigit alguna obra dels germans Álvarez Quintero, em va agafar per les solapes de l'americana fins a posar-me d'esquena contra la paret. El senyor Llevat treia foc pels queixals. Això no té cap ni peus. Ens ho portes perquè pensem que som burros. I el burro ets tu. S'ha arribat a l'agressió física? No, no. Encara rai, hem tingut sort.
vilatans, competicis de cinera. Som a les acaballes de la faula. Pregueu pels ximples de la vida, els manticants que capten de porta en porta, per places i carrers, una minsa i reganyosa caritat, durant generacions senceres. Va caure el taló final i va sortir Salvador Espriu a l'escenari a saludar amb una gran reverència. La gent, amb els llums encesos, va aplaudir força, molt més del que ens pensàvem. De noies, de dones joves, estaven preocupades pel canvi que observaven entre els capellans de la darrera volada. Es veu que el darrer diumenge, a missa, havien sentit l'homilia d'un jove mossèn de Sant Pere. Aquests capellans ens faran perdre la fe? Però que es tornen tots rojos ara. Mira, no sé on anirem a parar, però acabarem que ni a missa podrem anar. I que, dona, que no és res de tot això. Consultorio de Elena Això. Són tres o quatre xitxarel·los que l'amorosa entabana. Tot plegat. No res. No res, dona. La va tranquil·litzar la Maria Rosa, bona modista i filla d'un radical, que a còpia d'anar millorant de posició econòmica, havia seguit l'evolució des de la flamarada fins a la dreta de l'histriònic Lerroux. Que escucho su programa todos los días. He descubierto una cosa terrible, señora. Mi madre engaña a mi padre. Ya podrá imaginarse mi situación. Esto que le digo no son suposiciones mías, ya que al principio ha sido. La Llàcer era una dona jove, eixerida. No crec que tingués més enllà dels 25 anys. Militava al Partit Comunista i el 1969, des de Madrid, va arribar a l'Institut de Reus com a flamant catedràtica de Llengua i Literatura Espanyoles. I fumava celtes com un carreter. Tenia una miopia important i duia unes ulleres amb uns vidres de cul de got esgarrifoses. I vestia sense la més mínima coqueteria. No cuidava ni got el seu aspecte. Però tenia caràcter i personalitat i era una gran professora. Molts alumnes li recorden les classes amb admiració.
Amb la Llàcer parlàvem sovint, però mai, mai vam parlar d'altra cosa que no fos de política. I a fe que a mi m'hauria agradat sentir-la parlar de literatura, que en sabia un poc. Però jo, en aquelles èpoques, estava obsessionat per la política. I amb la Isabel no acabàvem mai el tema. Una nit, jo anava a agafar l'exprés de Madrid per qüestions del negoci tèxtil. El tren no tardaria gaire en arribar. Jo era a l'andana i amb gran sorpresa vaig veure que per entre les vies venia la Isabel Llàcer. Quan la vaig tenir a prop, em va dir... En arribar a la pensió on m'estic allotjant, ja ho saps, el propietari m'ha avisat que ara mateix dos policies m'estan escorcollant la cambra. Doncs he agafat la cartera amb el DNI, sense res més, i he decidit fugir a Madrid, a casa meva. Vam pujar al tren. I per poder parlar amb tranquil·litat, li vaig dir a la Isabel que es quedés allà al meu departament. Però ella primer va anar a veure on era la llitera i després va tornar on era jo. Les Amèriques m'havia comprat un bitllet d'anar i tornar perquè havia de dormir dues nits seguides al tren. I la corda no s'acabava mai, encara que la temàtica era sempre la mateixa. A les 2 de la matinada van trucar a la porta. Vaig obrir. I vaig veure la cara de l'encarregat del vagó amb un somriure malèfic còmplice que em digué: Lo siento, caballero. La señorita no puede quedarse más tiempo. Van a cerrar el vagón restaurante y el paso quedará cortado. Batuers, que no hi havíem pensat en això. Li vaig dir a la Isabel que es quedés allí, que jo ja aniria a la llitera. Vaig agafar la simple cartera que duia i vaig sortir, i ell al meu darrere, dient-me de cap de les maneres. Quan vaig arribar al final del passadís, em va deixar pal plantat i s'esmunyir com una fura. I allí es va quedar l'individu del vagó encara somrient. I a sobre vaig tenir l'estúpida idea de donar-li un bitllet de 100 pessetes al presumpte còmplice. En arribar a Madrid, la Isabel em va saludar de lluny, amb el braç. I no es vam tornar a veure fins que va arribar a Reus al cap d'una setmana. Sense que li toqués en l'ordre establert, a despatxar amb el caudillo. Ell l'anomenava així. Sorprès i alarmat, i rumiant quina cagada hauria pogut amullar sense proposar-s'ho, va inquirir a la secretària que li digués amb quin ministre despatxaria darrere d'ell.
ja que havia estat cridat a la primera sessió. Senyorita, senyorita, el caudillo espera algun altre ministre? Ninguno. El caudillo dedicará la tarde solo a usted. L'Enric, segons ens va contar, va perdre la tranquil·litat i la serenitat, tot i la seva flegma. Cosa difícil en la seva personalitat. Venga, señorita Ayuso. Excelencia, excelencia. Ay, excelencia. ¿Dónde se habrá metido esta mujer? Fontana, ya está usted aquí. Usted es el único hombre que tengo en el gobierno aficionado al fútbol. Hoy vamos a ver un partido del Madrid. Doña Carmen no me deja ver ningún partido en paz. Así que ya lo sabe, Fontana. De hoy en adelante, usted será mi compañero de tribuna. A sus órdenes, excelencia. Rapsodes que pugin. Els rapsodes, si us plau. Aquí dalt. Falta el director.